¿Qué es la gimnástica artística? Molt bé. I com es guanya en aquest esport? Hi ha un jurat que valora les coses que han fet i els hi posa nota? Sí. Hi ha un marcador que tenen i li posen nota. Molt bé. I hi ha tres tipus de medalles: la d'or, la de plata i la de bronze. I la d'or és la més important? Sí. La va ganar la Carolina. No, la Carolina va ganar la de plata. La de plata, com, qui la va guanyar? Carolina què? Carolina Pascual. Molt bé. I quin, expliqueu-me el material, va, Laia, quin material hi ha? Hi ha un material, corda. Assenyaleu on està la de corda. Aquesta, molt bé. Cinta. Espera, que... Espera, Angi, surt, que ho està ensenyant la Laia i no... Ara. Cinta. Masses. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Un aplaudiment.